que és per tu el dia de la mostra? Què suposa per tu? Per mi el dia de la mostra és un moment per posar a prova tot el que hem estat treballant junts durant el curs, per trobar-nos, per fer un assaig diferent, per posar al límit les possibilitats i perquè pugui sortir tot el que portem a dins i tot el que hem anat a fer. Penso que és un dia molt bonic i que es veu en conjunt amb molta joia.